Ionic és un SDK de codi obert per desenvolupar aplicacions mòbils híbrides utilitzant frameworks web com Angular, React o Vue. Les aplicacions mòbils desenvolupades amb Ionic es poden compilar i instal·lar com a aplicacions natives mitjançant Cordova. Apache Cordova permet als desenvolupadors crear aplicacions mòbils utilitzant HTML5, CSS i JavaScript en lloc d'utilitzar directament les APIs natives específiques de diferents plataformes com iOS, Android o Windows Phone. Es poden afegir noves funcionalitats a Cordova implementant nous plugins que fan d'intermediari entre la capa nativa i les pàgines HTML de les aplicacions. Amazon S3 és un servei que ofereix Amazon Web Services que permet l'emmagatzematge d'objectes a través d'una interfície web. Amazon S3 es pot utilitzar per emmagatzemar qualsevol tipus d'objecte que generi la nostra aplicació. En aquest tutorial implementarem una aplicació molt senzilla que permeti seleccionar i transcodificar un vídeo del nostre dispositiu, generar el thumbnail i emmagatzemar amb 2 fitxers en un bucket d'Amazon S3. Abans de pujar el vídeo, transcodificarem el vídeo original amb l'objectiu de generar un nou vídeo de menor qualitat. Un cop generat el vídeo i el thumbnail, pujarem amb 2 fitxers al núvol. A la part final del tutorial, reproduirem el vídeo que hem emmagatzemat al núvol afegint un reproductor de vídeo a la nostra aplicació. Primer de tot, començarem instal·lant la darrera versió de l'intèrpret de comandes de Ionic. Ara, amb l'intèrpret de comandes instal·lat, crearem el nostre projecte amb la comanda Ionic Start seguit del nom que vulguem per al projecte. Un assistent apareixerà demanant que escollim el framework web que volem utilitzar. Jo estic familiaritzat a treballar amb Angular, és per això que escolliré Angular en lloc de React. Escollim el template blanc i descartem la integració de Capacitor. Podem compilar i executar el projecte del nostre navegador web amb la comanda Ionic Server. El següent que farem serà instal·lar Apache Cordova al nostre ordinador amb la comanda npm install-g Cordova. Un cop instal·lat Cordova, continuarem amb la instal·lació dels plugins de Cordova que necessitem en aquest tutorial. Aquests plugins són Video Editor, Camera, File i, opcionalment, Android Permissions. Podem veure tots els plugins que tenim instal·lats amb la comanda Cordova plugins ls. Una altra dependència que necessitarem instal·lar és l'SDK d'Amazon Web Services.
Obre el teu IDE o editor de codi preferit i importa el projecte. Afegeix un botó a la primera pàgina de l'aplicació. Aquest botó s'emprarà més endavant per obrir la galeria de vídeos del nostre dispositiu. Al fitxer tsconfig.json podem afegir els àlies d'algunes carpetes per facilitar la importació de codi als fitxers. Ara creem els fitxers per emmagatzemar les credencials necessàries per poder pujar continguts en un bucket d'Amazon S3. Podem utilitzar diferents credencials per a l'entorn de producció i el de desenvolupament. Per simplicitat, en aquest tutorial utilitzaré les mateixes credencials en ambdós entorns. Més endavant afegirem aquests fitxers al fitxer gitignore per evitar així publicar-los al nostre repositori de codi font.
Bé, ara necessitem crear un bucket d'Amazon S3 on la nostra aplicació hi pujarà els vídeos i els thumbnails generats. Per tant, si no disposes d'un compte d'Amazon Web Services, hauràs de crear-ne un. Altrament, entra a la consola del teu compte. Accedeix a la secció del servei S3 i crea un nou bucket. Recorda que els noms de bucket han de ser únics. Escull la regió del teu interès. Un cop el bucket s'hagi creat, accedeix a la configuració del bucket. Al panell de permisos has de configurar els permisos, polítiques i el cors per assegurar que la teva aplicació podrà llegir i escriure continguts en aquest bucket. A continuació, crea la carpeta Vídeos dins del bucket.
Ara accedeix a la secció del servei IAM i crea un nou usuari amb permisos per gestionar buckets d'S3. Finalment, copia l'Access Key ID i el Secret Access Key i enganxa'ls als fitxers de credencials del projecte. No t'oblidis d'afegir els fitxers amb les credencials al fitxer gitignore. Ara creem el fitxer transcode.upload.video.class.ts dins de la carpeta Classes. Aquest fitxer implementarà la classe transcode.uploadVideo que s'encarregarà de seleccionar, transcodificar i pujar el nostre vídeo al bucket de S3.
Aquesta classe utilitza tots els plugins de Cordova que hem instal·lat al principi d'aquest tutorial, així com l'SDK d'Amazon Web Services. La classe Transcode Upload Video ofereix una senzilla interfície que consisteix en el seu propi mètode constructor amb un paràmetre per passar les credencials d'Amazon i un mètode públic anomenat getVideo amb dos paràmetres. El primer paràmetre és una funció de callback per notificar que la transcodificació ha començat i el segon paràmetre és una altra funció de callback per indicar que la transferència ha començat. El mètode getVideo retorna la promesa d'un objecte amb les URLs del vídeo i del thumbnail emmagatzemats al bucket de S3. Una primera implementació d'aquesta classe simplement retornarà dos URLs introduïdes manualment al codi. A la pàgina principal de la nostra aplicació mostrarem un missatge amb la URL del vídeo i del thumbnail.
Bé, ara és moment de treure les URLs introduïdes manualment i començarem a implementar la lògica de la classe. Començarem primer implementant un mètode privat per seleccionar i transcodificar un vídeo del nostre dispositiu i generar un thumbnail a partir d'aquest. Pots canviar la qualitat dels vídeos que vols generar ajustant els paràmetres del plugin de transcodificació.
Finalment, necessitarem implementar el mètode privat per pujar els fitxers al bucket DS3. Si ara provem d'executar l'aplicació al navegador web, ens apareixerà un error, ja que els plugins de Cordova estan intentant invocar crides a l'API nativa que només està disponible a les plataformes iOS, Android o Windows Phone. Per executar la nostra aplicació podem utilitzar dispositius connectats al nostre ordinador o podem utilitzar emuladors. Primer hem de crear els projectes d'Android i iOS executant la comanda Cordova Platform Add Android i Cordova Platform Add iOS.
Si tens Android Studio instal·lat al teu ordinador, podràs descarregar i executar versions específiques d'Android en diferents models de dispositiu emulats. Si tens un ordinador de la marca Apple, podràs també emular qualsevol dispositiu d'iOS amb l'eina de desenvolupament Xcode. Per executar l'aplicació a l'emulador d'Android, executa la comanda Ionic Cordova Emulate Android. Per executar l'aplicació al simulador d'iPhone, executa la comanda Ionic Cordova Emulate iOS. Després de pujar un nou vídeo des de l'aplicació, podràs recarregar la pàgina de la consola d'Amazon per assegurar-te que el nou vídeo i el thumbnail s'han transferit correctament. En aquesta darrera part del tutorial afegirem un reproductor de vídeo per reproduir el vídeo que s'ha pujat utilitzant el contingut emmagatzemat al bucket de S3.
Si experimentes alguna incidència o error utilitzant l'aplicació en un dispositiu d'iOS, si us plau, segueix les instruccions escrites en aquesta part del vídeo per corregir un important bug del plugin Video Editor relacionat amb les URIs locals.